Hola a tots, soc la Laura Bolo, actualment la lectora de Queen Mary, i en aquest vídeo us explicaré els principis del Centre d'Estudis Catalans i les activitats que organitzem al llarg de l'any. El Center for Catalan Studies és l'únic centre de recerca sobre estudis catalans al Regne Unit i està vinculat a la Universitat Queen Mary de Londres, que és on s'emplaça, i està finançat íntegrament per l'Institut Ramon Llull. Ara per ara, el centre té 7 membres, entre els quals hi ha el director, que el tenim aquí a la dreta, és en John London, i l'administradora, que és la lectora de l'Institut Ramon Llull. En aquest cas sóc jo. I a banda, si venim aquí, aquesta és la nostra pàgina web, Center for Catalan Studies. Dins de l'apartat People podem veure com hi ha altres 3 professores de la universitat que pertanyen a camps diferents, film, linguistics, poetry, i que també en formen part. Per acabar, hi ha el Ricard i la Charlotte, que són 2 estudiants de doctorat que fan la seva recerca amb el professor John London sobre estudis literaris catalans. Em centraré ara a parlar d'una de les recerques que està duent a terme el Ricard i que el que tracta és d'examinar les possibilitats de la traducció teatral a través de l'aplicació de la teoria queer. La seva tesi concretament analitza 2 obres, d'una banda Gang Bang de Josep Maria Micó i d'altra La pell escrita de Manel Bonany, i les tradueix a l'anglès i l'irlandès. Aquest projecte busca construir ponts nous entre la cultura irlandesa i la catalana i examinar-ne les possibilitats de diàleg. Si venim a la pàgina web del centre i cliquem en Upcoming Events, en pròxims esdeveniments, podreu veure com aquí tenim el nostre calendari i els pròxims esdeveniments. El centre té una diversitat d'activitats molt grans, entre els quals, per a començar, hi ha seminaris. En els seminaris el que fem és convidar a diferents professors d'altres universitats, però també a persones del món professional, com ara traductors, intèrprets i assessors, que duen a terme seminaris. I és cert que els seminaris tenen un caràcter eminentment acadèmic, és a dir, que el públic que solen aplegar sol ser de dins del món de la universitat. Aquí hi hauria algun de seminaris que hem estat fent. Per altra banda, hi ha les produccions teatrals, les performances, les lectures poètiques, els concerts. En aquests casos el que fem és convidar a un artista i és cert que el públic que s'atrau aquí no només sol ser públic propi de la universitat, sinó que també aconseguim tindre una certa influència en l'àrea de Londres. S'aplega gent de Londres i de rodalies. Aquí, per exemple, tenim una performance, aquí tenim algun concert, projeccions de cinema, un cicle de cinema que vam fer l'any passat i un altre concert. Si passem a l'annual lecture, el que podria dir és que és el nostre esdeveniment més important al llarg de l'any i es tracta d'una ponència. El que fem és tractar normalment d'organitzar-la amb temes molt transversals, com ara la política, el periodisme, la literatura, la traducció i la música. El que fem és convidar a una persona experta i reconeguda a escala mundial perquè faci la ponència d'una hora i mitja aproximadament. L'esdeveniment té lloc a la sala principal de la universitat i la veritat és que ja constitueix un clàssic de les nostres activitats, per la qual cosa l'afluència de públic és molt àmplia i el que podem dir és que hi ha una molt bona recepció de l'esdeveniment perquè any rere any aconseguim aglutinar a públics molt diferents. Aquí hi hauria l'any que va vindre Benuti, Paul Preston, l'any passat va vindre el periodista Sid Lowe i enguany ha vingut el catedràtic i hispanista John Eliot. Si teniu curiositat per veure
una mica més sobre les nostres activitats, tenim un apartat que es diu Fotogaleria, on podeu consultar les fotografies. I aquí tenim, per exemple, les fotografies d'en John Eliot, el darrer mes d'octubre. Bé, per últim passaré a les conferències i els tallers. Bé, el centre té també una labor pedagògica i participa activament en l'organització de workshops i de congressos. Els workshops o tallers estan especialment dirigits a alumnes de tot Regne Unit interessats en la catalanística. Per exemple, durant 2 anys, el que hem fet ha estat organitzar un taller de traducció que ha plegat a joves estudiants de català d'universitats com Durham, Oxford, Cambridge, Sheffield o Leeds, entre d'altres. I hem treballat amb professionals del camp de la traducció literària. Per exemple, vam tindre poesia amb la Noelia Díaz Vicedo, vam traduir narrativa amb la Laura, després va vindre el Richard i vam fer documentació oficial i empresarial i per últim amb el professor John London es van traduir textos teatrals. Pel que fa a les conferències, solen tenir caràcter bianual i se celebren normalment també al mes de setembre. S'hi convida tant a professors de l'estat espanyol com del Regne Unit i solem aplegar un públic londinenc i també a estudiants de català de tota Anglaterra. El meu consell és que si teniu interès en el centre, exploreu la nostra pàgina web i així podreu saber més sobre les nostres línies de recerca. Podreu també conèixer una mica més sobre els recursos i enllaços d'interès que podem oferir-vos, diccionaris, gramàtiques, materials d'autoaprenentatge i sobretot aquí podreu trobar el nostre contacte en el professor John London i en mi mateixa. Si voleu que us incloguem a la llista de correus del centre, només heu d'enviar un missatge aquí o registrar-vos en aquesta part. Per acabar, m'agradaria convidar-vos a que ens seguireu en les xarxes. Som en Twitter Catalan Studies QM, UL, i aquí és on normalment posem totes les actualitzacions, convidem a la gent als esdeveniments. És cert que el Twitter és la xarxa per la qual nosaltres connectem millor amb la gent, però també és cert que tenim un canal de Facebook i ja ens hem posat al dia també amb Instagram, Catalan QMUL. Això és tot. M'agradaria convidar-vos a que si necessiteu algun contacte, si voleu explorar algun projecte amb nosaltres, que es poseu en contacte perquè aquí estem. Moltes gràcies.